Soldadora automàtica amb maquinària de muntatge de dues plataformes de treball. Capçal de soldadura rotatiu de tot tipus, convenient per a tots els punts de soldadura. Sortida uniforme de llauna per punt de soldadura, capacitat elevadora de doble plataforma. Màquina compacta adequada per a espais reduïts. Caixa de neteja per netejar el cap de ferro automàticament. Dispositius personalitzats per mantenir el producte perfectament. Bon efecte de soldadura.